Aquest carreró, que com podeu veure ara és estret i curt, està previst que d'aquí a 2 anys s'hagi eixamplat, allargat i també asfaltat. Connectarà el carrer de Caracas amb el carrer de Barranquilla, que queda just a darrere d'aquests edificis. A més, la zona de cases que hi ha, que queda entre la barriada de la Soledat i del Nou Llevant, canviarà d'aparença, es reparcel·larà i entre altres s'hi construiran 200 habitatges públics. Hi haurà una oferta pública per col·lectius amb mancança de recursos o que no tenen accés a un habitatge de mercat. El projecte de cooperació liderat per Cort pretén millorar la qualitat de vida i neutralitzar els processos de gentrificació. Ara bé, els veïnats no ho veuen amb bons ulls. Está muy mal lo que nos quieren hacer. Nos quieren echar de aquí así porque sí. Yo llevo 40 años viviendo en mi casa y yo no quiero irme de aquí. Els volen expropiar les cases a canvi d'una indemnització, diuen, insuficient. La solución, que me paguen lo que vale mi vivienda y yo me voy contenta. En el banco me la tienen valorada en 230.000 euros. Nos dan 6.000 euros para mi esposo y para mí, porque es una vivienda compartida, y que tenemos que pagar para el derribo 48.000 euros. Mentrestant, es plantegen alternatives. Buscar entre todos, buscar un abogado de estos urbanísticos para un poco reclamar nuestro caso. S'invertiran més de 3 milions d'euros per urbanitzar aquesta zona.